Doncs bueno, preparar-los cadascun d'ells tal com ve. Després de la derrota d'Alacant, doncs fer una miqueta d'estudi propi, perquè vam fer coses força malament, sobretot els 2 primers quarts. El tercer i el quart vam jugar malament, amb atac, però el primer i segon quart vam estar força malament a nivell defensiu i d'intensitat, intentant recuperar les sensacions que teníem, que vam perdre una miqueta el dimarts, per tindre-les contra Granada demà. Avui últim entrenament i l'equip concentrat en fer el millor partit possible contra un boníssim equip i no pensant en res més, com vam fer. El dimarts només vam pensar en Alacant, aquesta setmana fins a demà que acabi el partit només pensant en Granada, i després quan acabi Granada doncs ja pensarem en el partit de dimarts i després en l'altre de diumenge. Si una mica el partit de dimarts, un dels punts que van fallar va ser el del tir lliure, el vau practicar especialment o creus que és una cosa puntual? No, jo crec que és un tema de concentració, no de practicar-lo, ja el practiquem prou. Crec que l'equip no... Ja et dic, els 2 primers quarts ens vam trobar més o menys còmodes amb atac i vam intercanviar bàsquets contra un millor equip que nosaltres, això no ho podem fer nosaltres. I, bueno, petits detalls que els vam obviar i no vam estar al nivell que requereix un partit com el que era contra Alacant, contra el primer classificat. No podem anar a Alacant a intercanviar bàsquets perquè després t'atures amb atac, falles tirs lliures, perquè no estàs del tot concentrat o perquè hi ha més pressió o perquè estàs perdent i jugues entrebancat una miqueta amb atac. El que hem de tindre clar és que nosaltres som un equip amb una essència, amb coses que hem demostrat que podem fer bé o molt bé i que hem de fer bé o molt bé si volem guanyar a qualsevol dels rivals al que ens enfrontarem, i per tant això és el que hem estat fent més que veure vídeos de Granada. Hem intentat estar un altre cop, no? Sabem sortir una miqueta del camí, no preocupant perquè sabem el camí que hem d'agafar per fer les coses bé, i intentant tornar a encaminar-nos per diumenge jugar el millor partit possible, amb la màxima intensitat possible, amb les coses que nosaltres treballem cada dia i que són una miqueta filosofia de l'equip i del club, fer-les bé, i res, sabent a més que juguen contra un equipàs, això per suposat. La Granada té potencial per jugar a la fase d'ascens. Creus que aquesta victòria també catapultaria una mica l'equip? Bueno, aquesta victòria, si guanyem, ens donaria, espero que, confiança pel següent partit, res més que això. Sí que és veritat que totes les victòries, sigui contra un equip o contra un altre, reforcen tot el que treballem durant la setmana i evidentment juguem contra un rival que pel meu gust crec que té, si no la millor plantilla del nostre grup. Una altra cosa és que sigui el millor equip, però la millor plantilla del nostre grup, per suposat. Sí. I després, aquesta nova vegada contra l'Alacant, si que ho farà aquest diumenge, parlem una mica també per aquesta setmana amb la física, creus que pot aportar? Bueno, cada dia que passa ens ajuda més i està més integrat, intentant ajudar-lo el màxim possible perquè ell ens ajudi el màxim possible el diumenge, sapiguent que després al cap de 48 hores no podrà jugar ja l'últim partit que no jugarà, però contents perquè jugador que ja quan va vindre ens ha vist, sabia de la plantilla que teníem, de com treballàvem, s'ha informat de la Lliga, continua trobant allà una miqueta de coses que el puguin ajudar a integrar-se el més ràpid possible, i nosaltres contents que sigui així, i demà esperem que ens pugui ajudar amb alguna cosa i que puguem competir i guanyar. I després l'última, la Granada va jugar la setmana després de no fer-ho molts dies. Què destacaries de l'equip aquest sense febrer? Bueno, no. Destacar alguna de Granada és difícil perquè tindria que parlar de tots els jugadors del seu equip. Jo crec que són jugadors
la majoria amb molta experiència de Lliga, la majoria que han jugat sempre amb equips que molts hi han pujat. O sigui, si compto, Brodlev, Murphy, Cristian, Lluís Costa, Pardina, que recordi, més Manu Rodríguez, que va estar amb mi, que va guanyar una copa, aquests 5 han pujat amb un equip de l'Alep a la CG, no? Molt bons jugadors, molt de talent, després de 40 dies de no haver competit contra Lleida, encara que perden fa 80 punts, no tenint bones sensacions, com diuen ells, doncs imagina't, no?, el potencial d'aquest equip. Per tant, hem de fer les coses molt bé si volem tindre opcions de guanyar, però confio en l'equip.